El projecte dona continuïtat a la iniciativa 14x1000 Trekking Inclusiu, que ja ha portat persones amb discapacitat a 17 comarques i 20 cims. Els professionals i voluntaris d'Onat Foundation, creació del desaparegut alpinista Sergi Mingote, la cooperativa Up in Depth Ronçana i la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya fan servir eines com barres de suport o cadires de rodes de muntanya, anomenades Jolet, per ajudar els excursionistes a pujar les muntanyes. El tècnic d'Up in Depth, Marc Serrabassa, ha explicat que l'objectiu final del projecte és apropar natura i esport a persones que potser pensaven que no podrien gaudir. El que volem és fer extensiu tota aquesta feina que estem aconseguint, nanos que fan la seva primera muntanya de la vida, a centres que no coneixien, a adaptacions per la muntanya, com les cadires Jolet, les barres direccionals, donar aquesta possibilitat de que tothom faci activitat física amb més o menys dificultat, amb les adaptacions necessàries. El projecte pretén arribar als cims de 26 comarques en els propers 4 anys. Per aconseguir-ho, compta amb el suport de la Generalitat i Diputació de Barcelona.